AgroSafor con Rundú, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962 80 2087. Bon dia. El sol està calfant des de primera hora del dia amb força, amb ràbia en algunes zones, podem dir. Els termòmetres a mig matí ja s'havien enfilat per damunt o al voltant dels 25 graus i això serà la tònica dels pròxims dies. Sol i calor, molta calor, perquè les temperatures potser a la línia de costa queden al voltant dels 26-27 graus, però en les zones més interiors de la Safor i també de la Comunitat Valenciana tocarem o superarem els 30 graus. Tot baix una situació meteorològica marcada per l'estabilitat, per les altes pressions. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem la presència de l'anticicló, abraça tota la península ibèrica, arriba pràcticament al sud de Gran Bretanya, abraça també tota França, bona part de la Mediterrània, i apenas veiem eixos núvols que estan al nord d'Àfrica, a la zona de l'estret del mar d'Alboran, fruit de l'entrada de vents d'origen marítim que tenen molt de recorregut i que deixen la mar molt alterada. Deixen també presència de núvols baixos, núvols que no donen precipitació. Si fem una ampliació en el canal visible, veurem com hem tingut també algunes boires en punts de Galícia, d'Astúries, del Cantàbric, en algun punt del País Basc, però a la resta de la península, tret d'eixos núvols baixos que n'hi ha a l'estret, lluïx el sol i les temperatures seran de ple estiu a la major part del territori peninsular. Les temperatures de les últimes hores apenas han patit canvis, encara podem dir que són fresquetes en les zones més interiors, temperatures al voltant de 8 graus a Vistabella, també a Bocairent o a Villena. La resta de zones de l'interior, temperatures al voltant d'eixos 11 graus de Vilafranca, també de fredes, 10 graus hem tingut a Demut i al Toro, 11 graus a Utiel, Viajalance, 12 graus a la Font de la Figuera. A les comarques més centrals, temperatures entre també al voltant d'eixos 12 graus de Segorbes, 13 d'Ontinyent, 12 d'Alcoi, i ja conforme s'aproximen cap a la costa, temperatures que com els últims dies, podem dir pràcticament com les últimes setmanes, no han baixat dels 15-16 graus a Bétera, a la Liana, a Llíria, al Cira o al Gemesí, 10 graus ha sigut la temperatura mínima de València, 16 la de Castelló, 18 trobem a Penyíscola, 15 a Vinaròs, cap al sud destaquen els 17 de Gandia, els 18 que hem tingut a Xàbia i també 10 i 18 graus a les zones més costaneres del sud de la comunitat. Així, les temperatures més altes han estat al voltant d'aixòs 10 graus de Gandia o de Tavernes de la Valldigna, 16 graus ha sigut la mínima d'Oliva i de la Font d'en Carròs, 15 graus hem tingut a Benifairó i 11 graus, la més fresqueta a Barx. Per davant, uns dies de sol i de calor, sense massa novetat en la situació meteorològica. Fem una breu pausa i de seguida el comentem. En Milà rompemos los precios. Recuerda, en Milar. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia
ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Un dia més, quan parlem de previsió, hem de parlar d'altes pressions, d'estabilitat i de pujada de temperatures. En l'esquema de la situació meteorològica, com els últims dies, presència de borrasques a l'Atlàntic, pràcticament queden ahí estancades, fruit de les altes pressions que n'hi ha al nord del continent europeu i també al Mediterrani. Demà, com a molt, hem de fixar-nos en aquesta franja de núvols, en aquesta línia d'estabilitat associada a un centre de baixes pressions relatiu que afectarà, però només del centre al nord de la península. I el que continua sent més significatiu, més destacat, és la pujada de temperatures, almenys que es mantindran tan altes com aquests últims dies. Fins i tot la isoterma de 20 graus es centra just damunt la península Ibèrica, arriba al sud de França i, per tant, amb el semolsament d'aire càlid que avança des del nord d'Àfrica, la calor la tenim garantida. Demà començarem el dia amb sol, algunes boirines en les zones més centrals o la costa del nord, però atenció perquè de vesprada creixeran núvols d'evolució acompanyant eixa línia d'inestabilitat des de la part central de Portugal fins pràcticament el País Basc. Algunes tronades podran ser d'intensitat moderada a forta. Més sol cap al sud, on tindrem presència de núvols baixos, encara incidirà el vent sobretot a la zona de l'Estret i més sol amb alguns intervals de núvols a la zona del Pirineu. Així a la Comunitat Valenciana continuem parlant d'estabilitat, sol i de calor. Demà de nou presència d'alguns núvols que podran ser més compactes al litoral d'Alacant, on el vent de llevant bufa moderat i deixa la mar prou alterada, pujaran lleugerament les temperatures mínimes i també ho faran les temperatures màximes. De vesprada creixeran alguns núvols en zones de muntanya, en principi serà difícil que tinguin conseqüències, serà molt difícil que donin precipitació, es mantindrà bufant el llevant durant tot el dia amb ratxes moderades a la meitat sud de la comunitat. Les temperatures encara pujaran un poc més, les mínimes, les més fresquetes, de nou entre els 10 i els 12 o 13 graus a les zones del nord i de l'interior, a les comarques més centrals entre els 15 i els 16 graus i en punts de la costa les temperatures de nou entre els 15 i els 19 graus i atenció a les màximes perquè a la costa quedaran al voltant dels 25, 26, 27, 28 graus i a alguna zona del litoral de Castelló i a les comarques més centrals i de l'interior temperatures entre els 30 i els 33 graus. Ja temperatures de ple estiu i pocs canvis per als dies següents. Divendres pot ser a última hora del dia podem tindre algun ruixat de caràcter dèbil en les zones de l'interior, temperatures encara molt elevades, pot ser no pugen molt més però es mantindran molt altes i de cara a cap de setmana, tant dissabte com diumenge seran dies de sol, temperatures dissabte sense canvis, pot ser diumenge baixen lleugerament i tant dissabte com diumenge a última hora del dia els núvols seran més abundants a les comarques de l'interior i fins i tot podem tindre algun ruixat de caràcter dèbil. Per tant, per davant dies de sol, de calor, amb algun ruixat de cara a cada setmana a les zones de l'interior. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo.